Després de la crida telefònica i de conèixer els noms de Safir Malonda i Martina Gimeno com a falleres majors de Dénia, va tindre l'acte de nomenament i imposició de bandes a les falleres majors i les seues corts d'honor. Les xiquetes que acompanyaran a Martina són Cíntia Sendra Martínez, Yaiza Serrano Moy, Alma Miralles Pedrós, Alicia Guardiola Morera, Lucía Berruti Molinillo i Maria Och Mut. En primer lloc, anem a cridar a les xiquetes i senyoretes que han passat a formar part de les corts d'honor i a realitzar la imposició de banda que les acredita com a tal. Cor d'honor de la fallera major infantil de Dénia, xiqueta Alicia Guardiola Morera. Xiqueta Maria Och Mut. Xiqueta Alma Miralles Pedrós. Xiqueta Lucía Berruti Molinillo. Xiqueta Yaiza Serrano Moy. Xiqueta Cíntia Sendra Martínez. Mentre que la cor d'honor són Raquel Llobell Ibars, Elena Puig Pastor i Ainhoa Gamero Pereira. Cor d'honor de la Fallera Major de Dénia. Senyoreta Elena Puig Pastor. Señorita Ainhoa Gamero Pereira.
Señorita Raquel Llobey Ibars. Falleres y falleres, estima públic, la fallera major infantil de l'any 2020, xiqueta Martina Jimeno Esteve. Safir Malonda Costa. Thank you.
l'alcalde de la ciutat i president de la Junta Local Fallera té la paraula. President de la Junta Local Fallera, regidor de festes, fallers i falleres, l'alcalde de la ciutat i president de la Junta Local Fallera, tinc l'honor de proclamar oficialment Fallera Major de Denia 2019-2020, Safir Malonda Costa, i Fallera Major Infantil, Martina Jimeno Esteve. En nom de la ciutat, enhorabona a les dues.